El candidat al Congrés dels Diputats per la coalició Compromís va estar el passat divendres al migdia a Ontinyent. A Joan Baldoví l'acompanyaven Enric Morera, portaveu de la coalició a les Corts Valencianes, Julià Engo, secretari comarcal del bloc a la Vall d'Albaida i alcaldes i regidors de la comarca. Baldoví va voler realitzar una primera presa de contacte amb els mitjans de comunicació de la Vall d'Albaida. En un dinar realitzat a un restaurant d'Ontinyent, va intercanviar opinions i comentaris amb els periodistes, a més d'aprofundir en el programa electoral que Compromís presenta per a les properes eleccions generals. El candidat destacava que al Congrés dels Diputats fa falta una veu valenciana que defensi els interessos dels valencians. Serà un vot que treballarà des del primer dia, que serà un vot del qual els ciutadans i les ciutadanes valencianes es podran sentir orgullosos d'haver votat Compromís, perquè no farà com han fet molts parlamentaris valencians que en creuar Motilla del Palancar s'obliden de la gent que els havia votat, s'obliden que són valencians. I ahir podem ficar l'exemple de que un 40% dels parlamentaris valencians ha fet una o ninguna intervenció en el Congrés de Diputats. I això no serà el cas de Compromís. Compromís va a Madrid a treballar pels valencians, però també a treballar per les comarques, a treballar també per la Vall d'Albaida. Baldoví manifestava que tindre diputats de Compromís a Madrid ajudarà a que els portaveus municipals i comarcals de la coalició realitzen les peticions oportunes. En el nostre cas, Compromís, pel tamany que té, jo conec a Julià, conec a regidors d'Ontinyent, conec els regidors de la Vall d'Albaida, els alcaldes de la Vall d'Albaida, i en aquest sentit Compromís va a Madrid justament per ser això, una ferramenta útil per als nostres alcaldes, per als nostres regidors i fins i tot per a la gent que no ens hagi votat, per als pobles en els quals no governem, perquè entenem que Compromís pot ser aquella força, aquella ferramenta que puguin utilitzar els nostres alcaldes, els nostres regidors per reivindicar aquelles coses que fan falta en la comarca. Per la seva banda, el secretari comarcal del bloc i regidor de l'Olleria, Julià Engo, manifestava que des de la Vall d'Albaida donen tot el suport al candidat nacional. On la gent ha decidit recolzar a aquestes persones, a aquests candidats de Compromís per a que governen el seu municipi, ara toca també recolzar a Joan, recolzar a Baldoví per a que en el pròxim 20 de novembre Compromís tinga també una veu molt important en el Congrés dels Diputats. Perquè igual que coneguem a l'alcalde perquè vivim en el seu municipi i coneguem també els nostres diputats que venen per aquestes comarques per a parlar, per a veure quins són els nostres problemes, ara també tindrem una veu directa a Madrid per a poder sintonitzar i per a poder aconseguir solucionar els problemes, les inquietuds que puguen tindre els habitants de la Vall d'Albaida. D'esta manera, Joan Baldoví continua recorreguent les comarques valencianes abans d'iniciar la campanya electoral.